la següent taula. Quan es va planificar semblava una bona idea situar els alumnes en l'horitzontal i les proves a la vertical, però ara ens comuniquen que hi haurà més alumnat que incorporar a la taula. Per altra banda, les proves continuaran sent 3. Ara ja no resulta tan còmode treballar i valdria la pena canviar l'orientació de la informació. Realitzar el canvi sembla una feina feixuga a base de tallar i enganxar. I això que aquesta taula té poca informació encara. Imagina si ja són centenars de dades. Tant de bo Excel tingués una opció que ens faciliti aquesta tasca. Doncs la té. I més anomena transponer. Seguirem les següents passes. En primer lloc selecciona tota la taula i copia-la. Ara desplaça't a una nova posició que estigui en blanc, botó dret del ratolí i ara acosta't a opcions d'enganxar. Cerca el botó transponer. I ja ho tenim. Les dades horitzontals i verticals han intercanviat la posició i podem afegir còmodament nou alumnat llegint millor la informació. Finalment, caldrà eliminar l'antiga informació per no duplicar-la. Una reorientació de la informació ràpida i efectiva per treballar millor.